agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Picasso, el viatge del Guernica. Molt bona vesprada. Estem ací en el pavelló d'exposicions de la Fundació La Caixa, que cada estiu ens visita ací al moll d'Esborja, a les instal·lacions del port de Gandia. Un espai fantàstic i què millor que vindre ací per a parlar d'art en lletres majúscules. I és que anem a parlar del Guernica, l'obra emblemàtica de Pablo Picasso. Anem a conèixer per què se li va encomanar a Picasso aquesta obra. Quin és el missatge que llança el Guernica? Documents, fotografies, imatges que es poden visitar en aquesta exposició fins al pròxim dia 23. Anem a fer una visita guiada, perquè hem quedat així. De ben segur que el coneixen. Ell és historiador de l'art, tècnic en turisme i guia d'aquesta exposició. Vicent Lloret, hola de nou. Hola Daniel, com va tot? Pues encantats, hem quedat ací, ara que tenim, podríem dir, els dos pavillons per a nosaltres a soles. Aquesta exposició es pot visitar per a recordar a la gent que aprofiti aquesta última setmana, fins al pròxim dia 23 ja de temps. No? Efectivament, el 23 de juliol malauradament hem de clausurar l'expo, ha estat un mes ací en el moll d'Esborja i la podem visitar tots els dies fins al 23, fins a les 11 de la nit està oberta i visites tant en castellà com en valencià, oferim tots els dies. Perfecte, anem a entrar en matèria. L'obra emblemàtica deia jo de Picasso, però per què Picasso i per què se li encomana esta obra? Molt bé, en realitat l'origen de l'exposició és repassar el per què el Guernica, que és una de les obres naturalment magnes que va fer Picasso al llarg de la seva vida, ha patit tota aquesta sèrie de vicissituds al llarg de la seva curta vida, perquè va ser una obra que es va crear en el 37, però fins l'any 81 va poder arribar definitivament a Espanya. I tot és naturalment per la causa política. Aquesta obra l'hem d'emmarcar a dintre de l'any 37. En l'any 37 ja està la Guerra Civil oficialment en Espanya i des que Picasso va complir 21 anys va marxar a París. Picasso estava fincat en París, és més, ja mai més tornarà oficialment a Espanya per causes polítiques i allí serà on oficialment li demanarà el govern de la Segona República, que recordem, la Guerra Civil partix Espanya en dos bàndols, el bàndol sollevat per una banda i el bàndol de la Segona República per una altra, serà el bàndol de la Segona República qui li demanarà que Picasso faci una obra que siga tan colpidora per a que siga capaç de canviar l'opinió pública europea. Per què? Perquè aquesta obra que havia de fer Pablo Ruiz Picasso i qui li l'encomana, curiosament, Josep Renau, que en aquell moment era el delegat de Belles Arts, cartellista valencià, molt important en l'època, havia d'estar en l'Expo Internacional de les Arts i les Tècniques de la Vida Moderna de París, que va ser una exposició en la que van participar 44 països i un d'ells, naturalment, era el que anava a portar el govern de la Segona República d'Espanya. Per què se volia guanyar l'opinió pública en aquell moment? Perquè, recordem, estem en Guerra Civil, hi ha un bàndol que té l'ajuda dels nazis per una banda i del bàndol de Mussolini per una altra, que és el sollevat, i tenim el govern de la República que necessitava, sobretot, l'ajuda de França i Regne Unit. Per tant, s'havia de fer una obra que colpira profundament l'opinió europea. I això va ser el Guernica. He de dir-nos que Picasso tenia 55 anys en aquella època i que tenia una fase de nula creativitat artística. I això que era Picasso, feia un any i mig que no havia creat res en quant a pintura i això que ja portava moltíssimes obres a les seues esquenes. Però curiosament va ocórrer una catàstrofe, que són les bombes sobre la ciutat basca de Guernica, que això va ser el 26 d'abril de l'any 1937, i Picasso es va assabentar a través dels periòdics francesos Le Soir i L'Humanité. Va ser quan, a través d'aquesta notícia, Picasso
Picasso va ser capaç de crear en únicament 35 dies l'obra del Guernica. Estem parlant, si l'oient la vista, de 40 metres quadrats de superfície. Però és que no únicament va fer el Guernica, sinó que va fer els 45 esbossos previs que li van servir d'estudi per a l'obra i també va ser capaç de fer els 18 llàmines de Sueño i Mentira de Franco, que es van vendre naturalment en aquest pavelló de la Segona República de París. Una introducció al detall. Anem a recórrer perquè tot arranca, bueno, després de veure les imatges d'aquest context històric que marca els inicis del Guernica. Així, en aquest espai veiem documents, plànols, Picasso pinta la guerra, el pavelló d'Espanya màquina de propaganda. Anem per passos. Què ens trobem així? Pues molt bé, jo crec que el més important de tot és que, com molt bé vos he dit, en aquest moment en el que Josep Renau li demana l'encomana a Picasso, el pilla en un moment de poca creativitat. Per tant, així tenim un document, per exemple, que el va signar José Gaos, que José Gaos va ser el comissari d'aquesta exposició que es va fer en el pavelló de la Segona República, fetxat el 28 d'abril del 37, en el que li demana que, per favor, ha de fer una obra que ho recorde i que ha d'escollir també la ubicació de l'obra. Això és important perquè, com vos he dit, pillava Picasso en un moment una mica en la seva vida creativament prou nul. Per tant, ja veiem que José Gaos, que va ser un gran intel·lectual de l'època, li demana precisament això, la premura per a poder exposar, ja que el pavelló es va fundar oficialment el 12 de juliol de l'any 37. Però és que, com vos he dit, el Guernica es va crear de seguida i tenim ja una altra carta que està fitxada el 28 de maig del 37, en la que oficialment l'obra ja està acabada i en la que Picasso cobrarà 150.000 francs francesos per los que m'ha firmado el correspondiente recibo. Un mes després de l'altra carta. Efectivament, aquesta carta està signada per Max Aub. Max Aub, també un gran intel·lectual, va viure molts anys a València, d'origen jueu, va vindre l'any 1912 a estes terres, i li l'assigna a Luisa d'Aquistain, que en aquell moment era l'ambaixador d'Espanya en França. Sí. Aquesta carta serà molt important perquè és l'únic document en el qual s'arreplega que Picasso va rebre una quantitat de diners per l'obra. Per què vos dic que serà important? Perquè precisament el quadre del Guernica tardarà molt en arribar a Espanya perquè hi haurà un judici fins i tot amb el MoMA, que els últims anys seria pràcticament el custodi de l'obra. I serà aquesta carta, naturalment, la que podrà dirimir entre qui era l'obra. Si els fills de Picasso tenien el dret moral o el dret oficialment el tenia el país d'Espanya. Sí, clar, 150.000 francs francesos va rebre. Efectivament. El que serien 2,5 milions de pessetes. En aquell context. No, preguntar-te. En aquell context. La veritat, una fortuna prou considerable, la veritat. Així tenim les fotografies que va fer la pintora expressionista Teodora Amar. Teodora Amar treballava en aquell moment per Christian Zagros, que era el director de Callejos du Art, i li demana que plasme fotogràficament tot el procés de creació del Guernica. Estem parlant d'un quadre de dimensions molt àmplies, com podem veure, era altíssim, sí. I aquest taller, concretament, és el número 7 del Boulevard dels Grans Agustins de València, que a dia d'avui encara es pot visitar, aquest taller, no? I Teodora Amar, precisament, serà la que plasme tot aquest procés creatiu. Les úniques fotos que tenim de Picasso amb l'obra del Guernica. Això també és important. Fantàstic, tresors que tenim així, en aquest cas, en imatges. Totalment. Així tenim, per exemple, fotografies de la famosa exposició de les Arts i les Tècniques de París i tenim el pavelló d'Espanya. Pavelló d'Espanya, racionalista, obra de José Luis Sert i Luis Lacasa. Així és on va estar exposat el Guernica per primera vegada. Aquests pavellós van derrocar una vegada va acabar l'expo, això era molt normal en les exposicions. Una vegada acabaven, se n'anava tot a terra i així veiem el Guernica en la seva primera ubicació, en un espai obert, com podem veure, perquè allò que volia era confluir el diàleg, ja que aquest espai concretament, que estava en la planta baixa del pavelló, s'anomenava l'àgora. En l'antiga Grècia les àgores eren els llocs de reunió. Així se feien col·loquis, se posaven pel·lícules, se feren debats, i davant de l'obra del Guernica veiem Font de Mercuri d'Alexander Calders, que denunciava també les fonts de mercuri, que mercuri, estem parlant del material, naturalment, sí. Que robava l'exèrcit nazi per ajudar, naturalment, l'exèrcit de Franco. Aquesta era l'ubicació, curiosament, del pavelló d'Espanya, al costat de la Torre Eiffel, al costat, que la Torre Eiffel es va salvar de l'expo del 89, he de dir-ho, al costat d'on seria la Font de Varsovia. Van participar 44 països i els que van guanyar van ser la Unió Soviètica i l'Alemanya. En aquell moment, preludi de guerra mundial, naturalment això també era un preludi de qui tenia el poder en aquella època. Sí. La veritat són imatges que colpixen molt, perquè és l'any 37 i quan veus fotografies, quan veus vídeos, no saps el que aquestes persones s'espera en breus anys.
Bueno, a més, jo crec que són imatges que no, jo crec que molta gent no haurà vist mai fotografies i imatges que estan així. Efectivament, tot això gràcies al Museu Nacional Centre de Reina Sofia, que ens ha cedit tot el material, i naturalment al comissariat de la Fundació La Caixa, que és la que du a terme totes aquestes expos itinerants, i naturalment a l'Ajuntament de Gandia per cedir-nos aquest espai. I aquest espai, Guernica, reclam internacional. Molt bé, efectivament, i això és perquè el Guernica va viatjar a 11 països en la seva vida. És a dir, una vegada va clausurar l'Expo Internacional de París, no va tornar naturalment a Espanya, encara que oficialment li pertanyia al govern de la República. I no va tornar perquè no pot tornar a un país que està sumit en una guerra civil. És més, en aquest pavelló n'hi havia obres de Mariano Benlliure, n'hi havia obres de Joan Miró, etc. Totes van embarcar en un vaixell en Marsella i es van dirigir a València, que en aquell moment tenia la capitalitat de la República. I se vaixell, he de dir-vos, que mai va tornar a terra. És a dir, avui no se saben on estan aquestes obres. És més, la font de Mercuri és una rèplica a la que n'hi ha en el Museu Reina Sofia, perquè la vertadera d'Alexander Caldes no va aparèixer. Per tant, va ser una... Se sospita que realment van desaparèixer, ningú va poder recuperar-les. I... Recuperar-les, i a dia d'avui probablement se troben en algun saló d'alguna casa, en algun antiquari, no se sap on. En temps de guerra, naturalment, és molt difícil controlar tot això. No? I així veiem una mica la cartelleria, veiem també la cartela que es va fer de la primera exposició en la que va participar el Guernica, de Pablo Picasso, perquè una vegada es va clausurar l'Expo Internacional, el comissari Roland Penrose va decidir fer una exposició itinerant amb Matisse, Picasso, naturalment, Jacques Braque, en qui va fundar el cubisme, Pablo Picasso, i Lorenz. I van anar als països nòrdics, sobretot a Copenhague, Estocolmo, Oslo, i allí van mostrar una mica el que era el Guernica, obres d'aquests artistes i també els 45 esbossos previs. A partir d'aquest moment, com podrem veure en aquest panell que hi ha ací... Continuem per ací, estem en el primer pavelló, després passarem al segon. Primer, efectivament. Així podem veure tots aquests viatges, itineràncies que va tenir el Guernica. No? Com comentàvem, i les primeres exposicions als països nòrdics, després es crearà el Comitè d'Ajuda al Refugiat Espanyol i el Guernica anirà a Londres per a recaudar fons per a tots aquests exiliats espanyols. Així serà Clement Attlee qui rebrà el quadre, que era l'alcalde de Londres, i aquest home va parlar de la necessitat d'ajudar a Espanya en la Guerra Civil. Però malauradament un any després es va convertir en primer ministre laborista i no va ajudar en absolut a Espanya. En Londres, Manchester i Londres, va estar exposada en la Whitechapel, que és on va tindre lloc el meeting junt a George Orwell, i en la New Burlington Gallery també. I una vegada acaba la gira per el Regne Unit, ens trobem que acaba la Guerra Civil, comença la Segona Guerra Mundial, no pot tornar a Espanya perquè està el franquisme, però el Guernica ja s'ha convertit en un símbol de la pau. Per tant, naturalment en Europa tampoc està segur. I és quan a través d'un vaixell, que és el Normandy, que se pot veure en aquests vídeos, fa el seu viatge des d'Europa fins a Estats Units. I ahir serà quan el MoMA es convertirà en el custodi oficial de l'obra, ja que com a director tenia Alfred Barr Jr., que ha sigut un dels pares de la museologia moderna, i ell va ser qui va custodiar l'obra durant tots aquests anys, en el que es van fer una sèrie d'exposicions itinerants per diferents ciutats nord-americanes, o fins i tot, una vegada acabada la Segona Guerra Mundial, va anar a Milà i a São Paulo. Tal vegada aquests viatges foren els més dolents del Guernica. Estem parlant d'un quadre de dimensions molt grans que s'embolcallava i es desembolcallava com una catifa. Per tant, això el danyava profundament. En Milà va estar exposat en el Palau Reial durant 6 mesos a l'aire lliure i en São Paulo va anar a la Segona Bienal per a denunciar la dictadura de Getúlio Vargas i allí el varen cobrir de vernís, seguint profundament corrosiu el vernís. Després ja tornaria altra vegada a Nova York, seria motiu d'un míting per part de John Kennedy i el mateix John Kennedy després, uns anys, entraria dintre de la guerra del Vietnam i un activista iranià anomenat Tony Zafrati faria una pintada amb un grafiti roig damunt del Guernica, que era la mentira mata. Naturalment fa la pintada perquè s'utilitzava el Guernica com a un símbol de la pau i el mateix Kennedy que va parlar sobre la pau dels pobles després va entrar dintre d'una guerra com era la del Vietnam, que després la portaria a terme Nixon oficialment. Per tant, el quadre va patir molt i en l'any 58 es va quedar ja paralitzat en el MoMA i allò que sortia a la resta de països era una reproducció fotogràfica del mateix. Es va quedar en el MoMA i això canviarà a partir de l'any 45, quan Espanya, una vegada recuperava totes aquestes llibertats democràtiques, intentaria recuperar naturalment el quadre de Guernica.
Això parlarem en el pròxim pavelló, sí. Però ahir podem veure que tornen un vol d'Iberia, és a dir, tot corporatiu. Sí, bueno, està clar que el Guernica ha tingut, ha fet molts quilòmetres i ha tingut una mala vida, però sí. Podem aprofitar-nos d'ell i disfrutar-ho, no? Així tenim ja per a rematar ràpidament, abans de passar a l'altre pavelló. Així tenim quan s'ubica en el MoMA, en el Museu d'Art Modern de Nova York, així tenim una fotografia d'Alfred Bart, aquest home que va ser president del MoMA durant moltíssims anys i va ser el custodi en realitat de l'obra, i així tenim el per què va anar a Nova York i era amb motiu de l'exposició Picasso 40 anys del seu art. No únicament s'exposava, per exemple, Guernica, sinó que també s'exposaven moltíssimes obres de l'artista, una altra famosa que l'oient segurament tindrà en ment, les senyorites d'Avignon, sí. Que no són d'Avignon les franceses, sinó que són del bordell que n'hi havia en el carrer Avignon número 44 de Barcelona, i que Picasso, quanta lletra menuda, efectivament, li agradava prou freqüentar, i les màscares que tenen són màscares ibèriques que n'hi havia al Louvre. Pues tot això va tindre lloc en el MoMA, en aquesta exposició. Pues bé, nosaltres els convidem que ens acompanyen al segon pavelló per a seguir parlant del Guernica. Anem. Entrem ja en el segon pavelló de l'exposició, no, Vicent? Molt bé, aquest pavelló també ens ve a parlar una miqueta, no, de la part més política de l'obra, ja que, com hem dit, el Guernica té una part social prou forta, prou intensa, i naturalment això es va veure palès en la Guerra Civil Espanyola, en la Segona Guerra Mundial i naturalment en la Guerra Freda. La Guerra Freda és el període que vindrà després, en el qual el món es divideix en dos blocs, per una banda la Unió Soviètica amb el comunisme, per una altra banda els nord-americans amb el capitalisme. I així naturalment tenim, per exemple, referències, no, cartelleria francesa en la que apareix una recreació de Stalin i baix veiem un colom. I és el famós colom de la pau. He de dir-vos que en el Guernica apareix oficialment un colom, però aquest colom fa referència al que va crear Picasso, sí, pel Congrés per la, sí, Pau dels Pobles, que això és la famosa Paloma de la Paz. Va ser en l'any 49, li van demanar que creara un símbol que unirà els pobles en la pau i es va crear el colom. Per què apareix Stalin nugat amb el colom? Perquè en aquest moment concret, a partir de l'any 44, Picasso oficialment es va fer simpatitzant del Partit Comunista Francès i en aquest moment es pensava que era un espia de la KGB russa. Per tant, va tenir una mena de limbo polític en el que se li va prohibir veure el Guernica i fins i tot se li va prohibir reparar-lo en cas de que ho necessitara. Per aquest mateix error, quan va estar en Milà durant 6 mesos a l'aire lliure, això apareix ironia, però va ser cert, se li va cagar un colom damunt. I va costar molt de recuperar, ja que això mantenia àcid l'excrement i es va tenir que rascar en el mateix ull. Això la veritat és que va ser molt dolent, però és que Picasso tampoc podia traslladar-se a Milà per a poder reparar el quadre, ja que en aquest moment no podia políticament manejar-se, ja que vivia en França i França estava en el bàndol naturalment capitalista d'Estats Units. Però veiem, anem a continuar i aprofite per dir-los, ja saben que si poden venir fins al divendres 23 i del que es poden enterar així d'aquestes curiositats al voltant del Guernica. Per on comencem, Vicent? Per ací. Mos hem quedat, posa'm a este costat. Perfecte. Mos hem quedat en l'any 75, si recordeu. Estem parlant ja de la transició, és quan decidís recuperar-se l'obra del Guernica. El govern naturalment sabia que oficialment li pertanyia, per això 150.000 francs que es van pagar per ell. El que passa que la transició moltes vegades no s'eixe camí de roses, que els llibres de text intenten, sí, vendre-mos, sinó que passar un país d'una dictadura a una democràcia no és gens fàcil i naturalment, sobretot, si hem de recuperar un quadre que s'ha convertit en un símbol de l'antifeixisme i en un símbol de la pau. Per tant, serà a partir de l'any 77, quan el govern d'Adolfo Suárez començarà a fer totes les tramitacions necessàries per a poder recuperar l'obra. Recordem que l'obra oficialment està en el Museu del MoMA, ja s'ha mort Alexander Barr, també s'ha mort Pablo Ruiz Picasso, va morir l'any 73, als 91 anys d'edat, i en aquest moment el president de la Fundació era Néstor Rockefeller, naturalment una família molt poderosa en aquella època. Aquest home tenia de la seva banda a 5 fills reconeguts de Picasso, ja que ells pensaven que l'obra havia d'estar oficialment en el MoMA. He de dir-vos que Picasso, abans de faltar, li va dir al seu advocat, que era Roland Dumas, que el quadre tornaria quan es recuperaren les llibertats democràtiques. Això va portar una mena de lío perquè, com era un republicà convençut Picasso, ells s'agarraven a que havia de tornar oficialment una república, no una monarquia parlamentària, que és el que va tornar. Per tant, hi va haver un judici molt potent.
potent. Per què? Perquè el MoMA recaudava una barbaritat de diners a l'any, tinguent el Guernica. Estem parlant de 3 milions i mig de visitants, $3 cadascuna. Per tant, naturalment, no estava disposat a cedir. Serà quan Javier Tusell, que en aquell moment era director de Patrimoni, i el periodista Jesús Hermida, junta a un equip d'investigació, descobriran la famosa carta que hem vist en el primer pavelló en Suïssa, ja que l'ambaixador Luis Araquistany va fugir allí una vegada va acabar la guerra, com a republicà que era, i els seus fills van guardar tota la seva documentació. Espanya, el govern va pagar 7 milions de pessetes per aquesta carta i es va poder recuperar el quadre. Tot es va fer amb molt de secretisme, en una operació que es va dir Operació Quadro Grande. Ah, sí. Literalment, sí. Perquè així veien les imatges en què es convertia quan era transportat. Efectivament, naturalment, tot embolcallat, com hem vist, totalment tapat. Va ser un dimecres, el dia que es va traure del MoMA, que era el dia en el que oficialment tancava les seues portes al públic. Es va fer tot amb un sincretisme increïble i se'n va anar a l'aeroport John Fitzgerald Kennedy. Una vegada allí, va embarcar a dintre d'un avió d'Iberia, que és el Lope de Vega, que si algun oient té curiositat i està per la Corunya, he de dir-los que la bodega d'aquest avió està en el Museu de Ciències Naturals de Corunya, i va arribar així el 10 de setembre de l'any 81 a les 8:27 del matí a Barajas. I ahir va ser quan tots els periodistes el van rebre i quan es va muntar la caravana de cotxes que el va transportar. En aquella època no podem parlar del Museu del Prat, del Museu Reina Sofia, disculpeu, perquè no existia. El Museu Reina Sofia era l'Hospital General de Madrid, l'edifici Sabatini, però sí que parlem del Museu del Prado, que va ser la primera ubicació de l'obra. Sí. I com podem veure així, una sí, vegada... Les imatges, no, d'aquest moment. Veiem les imatges de l'arribada. Va ser el ministre de Cultura, Íñigo Cabero, un basc, curiosament, qui va signar la devolució de l'obra. I així veiem ja quan una vegada arriba a Madrid, es posarà en el Casón del Buen Retiro, que és un edifici que pertany al Museu del Prado i és el que malauradament ens queda de l'antic Palau del Buen Retiro. I miren les imatges perquè són curioses. Estem parlant de la democràcia, però estem parlant d'una transició. Estem parlant que en l'any 81 va començar amb el 23F, a la investidura de Leopoldo Calvo Sotero, un cop d'estat. Per tant, Espanya era un país molt fràgil, políticament parlant i socialment parlant. Per aquesta mateixa raó, el Guernica estarà exposat amb un vidre antibales, amb dos guàrdies civils a esquerra i a dreta i amb una bandera anticonstitucional. I és que oficialment la bandera estipulada en la Constitució del 78 no s'implementa fins a gener del 92. Per tant, encara tenim aquesta bandera ahí. Són molt curioses i colpidores aquestes imatges perquè com és possible que un quadre que simbolitza la pau estiga i arribi al país oficialment en el qual estava destinat a estar en aquestes mesures. Però és allò que vos deia, la transició va ser un període prou convuls que s'havia de tractar a poc a poc. Així tenim la cartelleria. A mi és que personalment la cartelleria m'agrada molt. Sí, fantàstic. Efectivament, 25 d'octubre de l'any 81, el dia que s'exposa oficialment en el Museu Prado, en el Casón, el dia que haverà complit Picasso 100 anys d'edat. Aquesta data important perquè a partir d'aquest any el Museu Reina Sofia, que es crearà en el 92, serà quan rebrà obres contemporànies. És a dir, el seu origen el marcarà l'any que va néixer Picasso. I anem ja a l'última ubicació del Guernica, que ja és el Museu Nacional Centre d'Art Reina Sofia. Ja és en la segona, el moment planta, actual. No? En la segona planta, que molts oients probablement l'hauran visitat. Així tenim unes catenàries, no tenim un vidre antibales, naturalment, sí, però sí que tenim un fort sistema d'alarma. Està situat en un espai molt blanc, molt minimalista, per evitar allò que en museologia es coneix com l'efecte Gioconda, que és quan una obra causa molta sensació, el que fa és enfosquir altres obres que estiguen al costat. Clar. Per tant, el quadre rep la seva importància i protagonisme estaguent soles en un saló, i al voltant el que podem veure són obres relacionades, sobretot en l'època de la Segona República, en l'època de la Guerra Civil i en l'època, naturalment, del primer franquisme. També obres relacionades a Missa Expo de l'any 37 de París, com per exemple una maqueta del pavelló que va fer José Luis Sert i Luis Lacasa, o per exemple els esbossos, aquests 45 esbossos previs que va fer Picasso com a estudi i preludi per a la confecció oficialment del Guernica. L'any 92 sí que va ser un any prou important en la història d'Espanya, per això que també es va fundar aquest museu, per la necessitat de tenir un centre d'art contemporani, però es van fer moltes efemèrides. És més, el Guernica es va traslladar a aquest pavelló el dia després de l'apertura dels Jocs Olímpics de Barcelona. A banda, l'Expo Internacional Universal de Sevilla, la Capitalitat Cultural Europea de Madrid, moltíssimes efemèrides en aquest moment concret. Anem, deixem que passi el nostre company, anem per este costat, que passi el nostre company
Paco Dan, perquè anem a completar de forma ràpida, Vicent, la imatge, l'ús del Guernica, l'ús entre cometes, en altres lluites, no? Molt bé. Donant missatges socials, com per exemple... Bé, el Guernica ja se queda en el Museu Reina Sofia, probablement no sortirà d'allí, en totes les vicissituds que ha passat ja ho està bé, però en realitat el que són les figures que formen el quadre sí que han superat aquest límit geogràfic i simbòlic, i a dia d'avui reivindica moltes causes socials com la violència contra els càrtels mexicans o colombians, com la guerra del Vietnam, així podem veure, reconeguem totes les figures presents en el quadre, tenim també solidaritat amb el poble espanyol per els primers exiliats que varen haver després de la guerra civil, sobre l'oli de colza, que també es va reivindicar en el seu moment, els refugiats siris, que a dia d'avui és una realitat immediata, tenim també contra la guerra de Bòsnia, la independència de Polònia en el seu moment, o manifestacions en contra de l'OTAN. L'OTAN va sorgir també en un moment en el que Ronald Reagan va pujar al poder i que també va ser prou convuls aquestes manifestacions, o per exemple l'etern problema entre Palestina, Israel i la Franja de Gaza, que encara es perpetua. Tenim també sobre l'apartheid sud-africà, tenim un mural preciós fet per unes dones que està a dia d'avui en el Museu Nacional de Berlín, contra el nazisme, que a dia d'avui és una ideologia que encara està molt present, o fins i tot tenim recreacions fetes en tela del Guernica, perquè vegem que el Guernica s'ha reinventat d'alguna manera, no? I encara que el quadre està en el Reina Sofia, sí que és veritat que cadascú ha sabut traure del Guernica allò que ha considerat més oportú, i tal vegada esta rèplica exacta, que és la més simbòlica de totes, és la que va estar en la ONU, i va ser retirada. En l'any 2003 va ser notícia perquè George Bush va manar tapar aquesta rèplica del Guernica amb una cortina blava perquè va signar la guerra de l'Iraq, i el saló en el que estava aquest quadre era on els ambaixadors se feien la foto protocolària. Per tant, això naturalment era una hipocresia, i fins i tot es considera que és una hipocresia que una obra com el Guernica estigui en la ONU, perquè a dia d'avui aquestes organitzacions supranacionals en part són partíceps de que tots aquests conflictes polítics estiguen ocorreguent. Sí, és a dir, que la guerra civil ja no està, la guerra mundial ja no està la guerra freda, però fixem-nos si tenim conflictes civils, i a dia d'avui el Guernica encara està complint el seu paper de reivindicació social. Així és, estem parlant del Guernica, símbol universal de pau, de llibertat, i estem comprovant-ho en aquesta exposició fantàstica que, recorden, fins al pròxim divendres, dia 23, es pot visitar ací, en el moll dels Borja, en la carpa que tots els estius es visita i que manté aquesta ubicació de la Fundació La Caixa. Vicent, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer. Ens han quedat segur moltes coses per comentar, però qui tinga gana, que vinga ací, que ací trobarà tota la informació. Ací es rebrem i ací estarem encantats de mostrar-los la Expo. Accés lliure i gratuït. Sí, que perfecte. Història, art, lluita, pau, context social, de tot. Ací, amb el Guernica. Posem el punt i final. Vinguen a visitar-la fins al pròxim divendres. I nosaltres els esperem en el pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.